Radio Fraga. En Asti STEM, los oyentes hablan. Envíanos tus críticas y comentarios en astiestem.com. Bé, Pep, com ha anat el viatge a la France? Molt bé, doncs ja veus que molt interessant. Tot el que ens presenta la Irene, superinteressant. Però jo crec que ja és hora de que treballes una miqueteta, sí. A més de fer de copresentador, també tens un temps per la teva, o per la teva intervenció. De què anirà avui? Bueno, a veure si guanyo el mostatxo que m'has promès, al final. Bé, Emilio, pues, aquí estem un altre camí per reflexionar precisament d'una cosa que ara, avui en dia, no es pot fer gaire, que fer turisme. I ja ho saps, el que vull és fer una reflexió, com estos programes radés, de com ens comportem en aquells curts períodes de l'any els quals molts transformem en el que diria jo el homo turisticus. I quan ho fem, molts camins tenim inclús la barra d'expressar la nostra disconformitat precisament en la gent que està fent exactament el mateix que fem nosaltres. I diem coses, expressions, tipus marxem, castiga amb els turistes, o que hi ha molts guiris, com si nosaltres no ho fóssim, no? Bé, doncs no m'enrotllo més i anem al gra. Recordo que en programes anteriors havíem parlat del primer va ser del turisme de la mort, bàsicament allò dels cementeris, de les catacumbes, també de les pedres, que va ser el segon, i formacions geològiques, i després me pareix que vaig haure dos, perquè es va fer molt llarg, sobre el fenomen del souvenir, de lo que mos portàvem d'aquells viatges. I avui, Emilio, dobio l'aposta. I ens endinsarem a lo que diria jo una zona roja. I no estic parlant dels països de l'est i dels països comunistes, sinó del turisme... Que encara queden. Bueno, dels antics, ah. No? Sinó el que te volia parlar del turisme eròtic. Ah. I et porto una petita mostra de puestos que demostra que nosaltres també ens sentim atrets o tenim la curiositat per aquesta dimensió humana que molts camins considerem com a tabú. Home, el sexe sí, va unit a la condició humana, no? Totalment, però depèn la societat i l'època, està vist com una cosa tabú, no? Bueno, ja era hora que a les ties tens se parles de sexe després d'un any d'emissió. I no, una cosa, primer vull que quedi clar que la meva intenció ara és purament descriptiva, que no me vull posar, com se diria en català, se diria posar els peus a la gallera, i en castellà, que em xoqui molt l'expressió, que és meter-se en un jardín, i per això no vull donar la meva opinió sobre una sèrie de temes que avui esmentaré, com a, per exemple, la prostitució. O sigui, que he deixat que faré una descripció del que fem nosaltres. Llavors, en esta intervenció, com he dit abans, jo la titularia com a la zona roja, no? Un color, el color roig, que s'associa, entre altres coses, a l'amor, la passió i també el sexe. I l'altre dia em va cridar l'atenció perquè Ramon Gené, que és un col·laborador del programa de la Pepa Fernández, que es diu de PAPA, que es fa a Ràdio Nacional d'Espanya, té una secció que es diu Operando, perquè ell parla d'òpera, sobretot. Va relacionar el color roig precisament en altres coses amb la impuresa i el dimoni. Me vaig escoltar, sí. Sí, el vas escoltar i va dir que això del color roig era el color de tot allò que està prohibit. Per això els senyals de trànsit, el roig dels semàfors, vull dir, ens indiquen en certa manera una prohibició. I també deia que Lutero, que va ser el cap, per dir-ho d'alguna forma, de la reforma protestant, identificava el color és amb la fornicació i la prostitució, perquè era el color dels papes de Roma, i que s'havia de desterrar completament. A més, per tot això, als països del nord hi havia un costum, per dir-ho d'alguna manera, de posar uns llums, uns fanals rojos,
en aquells puestos on havia, diguem, això el que em va dir Ramon Gené, dones que fumaven. I també me ve a l'esme una recent pel·lícula, que no sé si l'has vist, que és la Vampira de Barcelona, no, que li han donat molts premis, que està rodada de blanc i negre, excepte les escenes que passen al prostíbul, on estan rodades a color i a més predomina el color roig, precisament. I per això, bàsicament, parlarem del turisme que fem als anomenats barris rojos, perquè jo estic segur que tu i molts oients i molts espectadors, en el cas de la televisió, han visitat. Jo sí. Ho veus? Ja t'ho dic jo. En Holanda. Abans jo te volia, claro, abans parlar d'allò que va originar aquesta reflexió que vaig fer. I va ser una visita que vaig fer a les antigues ruïnes de la ciutat de Pompeia. Concretament al Lupanar de Pompeia. Com tothom sap, Pompeia va ser una ciutat romana que va ser ensorrada de cendra completament, de les cendres de l'erupció del Vesuvi, a l'any 79. I gràcies a tot això, doncs han quedat intactes a les cases una gran quantitat de pintures murals, i podem reconstruir tota la història, allò, tots els estils de la pintura mural dels romans, gràcies que s'han conservat. I hi ha cases que tenen unes pintures extraordinàries. Però quina és la casa més visitada de Pompeia? Preguntaràs. Jo l'he visitat. Tu també has estat, veus? També. El Lupanar. I què és el Lupanar? I diu, per què se visite? Jo diria, per la qualitat de les pintures? Doncs pues no. No. Perquè es tracta d'un prostíbul. Exacte. Efectivament. I quan arribes a Pompeia i veus una casa on hi ha molta coa, aquell és el Lupanar. No tens pèrdua, no? Ja sabeu, el Lupanar ve de lupa o jove, ¿vale? No sé ara què relació podem fer en el que es feia allà. Que no era l'únic prostíbul de la ciutat, Vull dir, al llarg de la ciutat diu que es compta fins a 30, que es diu, habitacions privades que estaven a cases, posades, comerços, on s'exercia la prostitució. I també hi ha un molt gran, que era una espècie de banys suburbans que estaven just al port, i al pis superior està habilitat per exercir la prostitució, està pensat per al costat del port, per als mariners que venien al port, que era la clientela. Què té d'especial el Lupanar? Pues, hi ha dos piantres i hi ha diferents habitacions. A la pianta baix també hi ha una letrina. Les de la part de dalt són més luxoses, això s'ha de dir, més obertes, més ventilades. I la part de baix, el que té d'especial és que hi ha una espècie de corredor, un passadís, on hi ha unes pintures murals amb escenes explícites de sexe. I, clar, la gent vol veure allò. I que hi ha dues teories. Una que era per gaudir una miqueteta de l'espera de la gent que està esperant, o l'altre dia que es tractava d'un autèntic catàleg de postures que feien referència a les habilitats de les persones que treballaven allí exercint la prostitució. I s'ha de dir que la societat romana no està tan mal vista com a l'actualitat, sempre que ho fessis amb una serventa o amb una esclava. Fas la dona l'altre, no, això està mal vist, però si no, no. A llavors, com a primer puesto, a part de és que va originar la reflexió, volia parlar de lo que seria el gran barri per si es diu, o zona, que no ho sé, que és la zona del Pigalle, de Montmartre, que segurament ha estat, sí, a París, i que molts l'anomenen el barri roig de París, i un puesto molt singular, molt festero. He estat a tots els puestos que havia, però en la dona sempre, Molt bé. I de turista, de visitant. Jo també, Jo també. No de usuari. Vale, doncs pues el Pigalle molt festero, allí, i també sona, a veure, d'artistes, perquè està davall de Montmartre, que sona, a veure, Picasso, Hemingway, la Josephine Baker, acorda't, que fa aquella dansa de la faldilla de les bananes, sona de cabarets, i per la nit
tots els aparadors estos s'il·luminen i ja un comença, i és un món ple d'erotisme, d'espectacles de sex shops i tal, de cabaret, perquè allí està el gran famós Le Moulin Rouge a través del color roig, fixa-t'en, no? I allí, pues, los sopars, espectacles, el can-can, que és aquell ball que acaba amb la ballarina, que va i enterra les cames perquè es vagin a trencar, i que va fer famós amb els cartells de Toulouse-Lautrec. Després, el barri més famós, el barri roig més famós, que tu també has estat, serà el d'Amsterdam, a Holanda. I aquella zona és la gran zona de tolerància de la societat holandesa, aquesta tolerància, i perquè allí la prostitució és completament legal. Tenen seguretat social, tenen impostos, i el que es veu, que hi ha una gran quantitat, és un barri, a guanyar com uns separadors on se posen, on se posen elles i mostren als potencials clients, se mostren, no? Els separadors s'hi lloguen, costa uns 80-250 euros, més o menys. I vamos, passegen, també és un barri que està, és un barri mariner, recorda? Sempre està, pareix que està associat. El que té també d'especial és que allà hi ha una església, i molts dels clients o passaven abans o després, pagaven com una espècie de bula per aconseguir el perdó. Vull dir que el negoci no el feien solament elles en aquell moment. I també té d'especial una cosa, perquè allà està l'únic monument dedicat a la prostitució del món. Hi ha un monument i hi ha una inscripció, què vol dir? Que diu, respecte a totes les treballadores sexuals del món sencer. No cal dir-ho, que de turistes, a petar. I per últim ja seria un altre barri roig que no és tan conegut, no tan popular. En realitat és un carrer que està a la ciutat d'Amberes, Bèlgica, també molt famosa pel seu port, també té la relació amb el port, i aquells mariners pues, volien atreure quan arribaven després de mesos d'estar por ahí, pues mira. I més o menys funciona de manera similar al d'Amsterdam, però té la peculiaritat que va ser molt recolzat o va haver una intervenció municipal, perquè una decidida, perquè una cosa que molestava, i van aplicar aquell principi que diu: si vols acabar en una cosa il·legal, fes-la legal. I això és el que va fer l'Ajuntament, i almenys va eliminar el que seria el proxenetisme. Allí tenen tots els serveis, val sempre tenir el mateix preu per no fer-se la competència, el lloguer no sé si val els 60 euros per l'espai, tenen també un timbre d'emergència amb una comissaria al mateix barri, atenció sanitària i tot això. Així ja veus, Emilio, tu bueno, mateix te reconeixes les coses que anem a visitar, i és el que dic, qui estigui lliure de pecat, que tire la primera pedra. En bo i ardí te has ficat. Encara no, en aquest castig, a modo de Setmana Santa. Mira que ja l'han dit molt enrere, però... Molt bé. Escolta, aquesta teoria de que sí, si vols que hago algo ilegal, si és legal, lo legalices, me penso que no és correcta, perquè l'assassinat és il·legal i perquè no sigui il·legal, que fas? Lo legalices. Bueno, no ho han provat, Emilio. Ui, ui, ui. És una cosa reprovable, però deixaria de ser il·legal. Ara, dolent sí que ho seria. Ara sí que no s'han ficat en un jardí. Però tu ets expert. Tocats per la segallosa. Però és el que va dir l'Ajuntament. Ah, això t'he portat, he fet com un anunci. A veure, és una samarreta que traiem l'Institut d'Estudis del Baix Inca. És samarreta molt identitària, això és molt de Fraga. A veure, uns estan tocats per la tramuntana, i si nosaltres no estem tocats per la segallosa, ja em diràs tu de què estem tocats. Una miqueta tocats sí que estem. Tu també, Jo més que mai. Escolta, tu que és una mica hipocondríac, moltíssim, me penso, sí, te recomano que escoltes a la doctora Cristina Feijó, que ve ara al programa, i parla dels pors, de los miedos que tenen los pacients
quan han d'anar al metge i tot això. Si és això, sí. Si parles de malalties, jo saps només que es menta una malaltia, jo ja la tinc. Ja tu, rai, que ja estàs això vacunat. És que... Ah, sí, la darrera intervenció te vaig dir. Te vaig dir, mira, la Pfizer, te vaig dir. Molt bé. Bueno, a veure, ho vaig fer de broma. L'AstraZeneca. Però de moment sol tinc un braç, eh? Me falta l'altre. Molt bé, gràcies. Vinga, adéu. Tornem d'estir un moment. La ciència, la filosofia, el deporte, la música, el humor, la política, la literatura, el cine, la tecnología. Un tiempo de radio único con voces diferentes. Así es.